no saber pràcticament res, en el meu cas, de història de la ciència. Tenim uns buits, trobem uns buits enormes, en el que quan ens ensenyaven coses, en física, química, biologia, el que fora, ens donaven noms, persones, però fora de context, dient tal llei, com a màxim tal persona, i ja estava. A partir d'ahir ja en càlculs, substitucions, etc. Enguany, a més de l'any d'astronomia, és també l'any de Darwin, i la proposta que vaig fer va ser dir, bueno, l'època de Darwin, la vida i l'obra, quin és el context social, científic, tècnic, polític, etc. Això apareixerà en els papers de la CRI, però avui només hem seleccionat allò que serien els partíceps científics que van permetre el pas entre dos mons que estaven creant-se d'alguna manera en època de Darwin. Allò que era la primera revolució industrial i la segona revolució industrial. Segle XIX, 1809-1882, la vida de Darwin, és el final d'un món i l'inici d'un altre. I enmig veurem que apareixien científics importants. Estos com són el nom, però eren els que obrien la porta a un món diferent. D'això anem a parlar. El context polític global, per fer-vos una idea, ha passat una cosa que ha acabat, pràcticament estan a punt d'acabar les guerres napoleòniques, se reuniran els països europeus i diran anem a repartir-nos la volta d'Europa, a redefinir Europa. Això es diu Congrés de Viena. I quan mor Darwin, està un altre moment, també políticament important, que és la conferència de Berlín, anem a repartir-nos el món que encara no estava repartit, Àfrica. Són dos repartiments en el que unes potències europees estan tenint ja suficient força, poder i visió del futur com per a repartir-se allà on viuen, redistribuir fronteres i després dir, i ara queda un lloc per explotar, per expoliar, ara que ja ho hem fet en les Amèriques, que ja tenim agarrada Oceania, però queda Àfrica, la gran riquesa. Aquest és l'altre moment. També és un moment de Pax Britànica. En certa mesura hi ha una talassocràcia, un poder marítim extraordinari de la Gran Bretanya, però també un poder econòmic, militar, també de models de societat que també estan imperant. Això és en vida de Darwin. Però començaran a aparèixer a final de la seva vida noves potències emparades en una nova manera de fer, de produir, d'usar l'energia i d'usar els materials. La segona revolució industrial, Alemanya, França, Japó, els Estats Units seran potències emergents. Canvis en l'estructura econòmica, el capitalisme liberal al capitalisme financer, la vida social, l'ordre burguès, l'abolició de l'esclavisme, importantíssim, però com una conseqüència en gran part, no tant d'índole ètica, sinó d'índole econòmica, que ja no calia tindre esclaus quan el que necessitaves era poder comprar mà d'obra i poder-la trasladar de fàbrica a fàbrica, un altre món. I com a règim polític, constitucionalisme i els drets individuals. Entenem per drets individuals, drets del ciutadà home. Alerta que encara no hem donat un altre pas importantíssim, que la dona encara no és ciutadana. Això és... Això que apareix que, ui, massa xicotet, a veure. Gràcies. Això és el que vos he donat. Teniu en un paper, en el paper, apareix ahí. La part de l'esquerra. La part de l'esquerra, quines són les coses que marquen aquesta època? Una és la font energètica, el carbó. Una font energètica que ha substituït a la llenya i que salvarà, en últim extrem, els boscos. La Bretanya estava quedant-se ja sense boscos, perquè en la llenya feien carbó vegetal i el carbó vegetal era imprescindible per a fondre el ferro. Aquí, què ha passat això? Ei, què ha passat? No tinc... El carbó com a font energètica. El carbó
mineral. El carbó que s'usarà i salvarà els boscos en última instància. A voltes allò que anem a dir progrés té una mena de doble cara. En aquest cas, el ferro com a material estratègic. Ferro colat, ferro dolç, ferro que encara no han trobat el punt exacte de carboni per a poder fer acer, i serà un ferro, un material encara baix, però que serà el que permetrà fer ferrocarrils, per exemple. La màquina de vapor com a epítom de motor del força motriu que substituirà a l'eòlica i a la humana, i el ferrocarril del tren i el teler tèxtil com a epítom de el que seria la màquina moderna, la indústria mecànica, la que llevarà a la manufactura el paper predominant en la societat. Transformació més important, revolució agrària, és un moment en el que, gràcies a noves tècniques de cultiu, rotació trinal, en llegums, cada volta més proteïnes, i proteïnes vol dir carn. Tens més proteïnes, tens més carn, pots produir més persones. Per tant, explosió demogràfica extraordinària que acabarem fent que Europa se dediqui a exportar humans a tot el món. Una colonització encara més intensa de les àrees perifèriques d'Europa, en conseqüències voltes demoledores. Sistemes de propietat de terra, canvis, la sembradora, el rotul, la segadora, segadores mecàniques, per tant, més aliments. Expansió demogràfica, degut a la producció massiva d'aliments, i desplaçament del camp a la ciutat i d'Europa cap a Amèrica, Oceania, Àfrica, etc., intentant aconseguir noves Europes, nous llocs on implantar models europeus. Però també s'ajuntava això amb la vacunació, que és la idea de la higiene. La vacunació en gènere, o en el nostre cas, Balmis mateixa, en expedicions per a vacunar massivament a poblacions i evitar grans epidèmies com la pegota o la virola, que eren una causa extraordinària de molts plantes. I revolucions en el transport, en el comerç, ferrocarril, la navegació a vapor, en les rodes laterals, encara estem en les rodes eixes que ens permeten només anar per rius o per llacs, però no llançar-se a creuar l'oceà perquè amb una roda lateral i la màquina de vapor encara no és allò resistent, sòlid, suficientment capaç de travessar un oceà. Tot i això, començarà ja a mirar-se el que serà el futur, la invenció de l'hèlix de darrere, l'hèlix de popa. Quines persones, quins científics estan en eixa època? En química, Dalton ja ha proposat una estructura de la matèria, l'atomisme. La hipòtesi d'Avogadro alerta que, encara que ho proposa Avogadro en el seu moment, el 1811, passaran 50 anys sense que ningú accepte. Massa adelantat al seu temps. Haurà de ser en el primer congrés de química, quan algú reconega la tarea d'Avogadro, tal Canicharo, un compatriota seu, i aflorarà, però este ja havia proposat la seva hipòtesi, la síntesi d'urea, de bola, per tant, l'inici de la química orgànica. El primer catalitzador orgànic, la pila de Daniel, el primer tint sintètic, Perkins, deixeble de Hoffman, i un xiquet, 23 anys, i treballant amb quitrà, amb el residu d'una cosa nova que ha aparegut, el petroli, que no saben què fer en ell, i plom, trobo que allò tenyís un color malva, comença a extraure-lo, munta una fàbrica, es fa riquíssim, i començarà l'era dels colorants. Primer congrés internacional de química, endarrerida la química, front a la física i front a la geologia, fins i tot. I la química haurà d'unificar terminologies, conceptes, i això no s'aconsegueix fins al primer congrés internacional de química, 1856. El primer, 1860, perdó. I en el 69, una conseqüència quasi d'aquell congrés, Mendeleev, la taula periòdica.